El producte fabricat es comercialitza principalment a través de botigues especialitzades i de cooperatives agràries. Aquests agents són fonamentals en orientar l'agricultor en l'ús dels productes i en la seva manipulació. L'agricultor acudeix primerament a l'equip tècnic de la cooperativa o de la botiga. Allí se l'orienta sobre el producte més adequat per la seva necessitat i seguidament l'agricultor adquireix el producte. Per poder-lo adquirir, necessita mostrar al venedor el seu carnet vigent d'aplicador de productes fitosanitaris, que és un requisit obligat per llei. El venedor fa la transacció de venda on queda registrat en un document que ha de conservar l'agricultor i el venedor quina persona ha adquirit el producte i quin producte. Tot seguit, el personal autoritzat va buscar al magatzem el producte corresponent, que estarà emmagatzemat segons marqui la normativa vigent, i el lliure a l'agricultor. Nosaltres aquí a la cooperativa el que és el magatzem de fitosanitaris el tenim segons la legislació vigent i després nosaltres el tenim agrupat segons el tipus de producte que és, ja sigui insecticida, ja sigui fungicida o ja sigui correctors, i també després el que tenim de part amb un altre magatzem al costat, tancat i separat de la resta de productes, és tot el tema d'herbicides i productes tòxics. En l'operació de compra del producte, l'agricultor rep una factura amb el cost global de la seva compra, però no ve desglosada la part corresponent a la gestió de l'envàs. Aquest desglosament només es veu en la primera transacció entre el fabricant i el primer distribuïdor. El projecte AgroShepAg ha posat de manifest la importància que l'agricultor vegi aquest desglosament, ja que és així com pren consciència de les seves obligacions legals i participa en el sistema de gestió. A l'acabar el projecte, aquest desglosament ja està implementat.